Com va, amics i amigues? En el cicle Capítols del Record d'avui marxem a l'any 2012 per recordar l'entrevista que vam gravar amb l'amic Domingo García, que aleshores era director de la ONCE a Lleida i va vindre acompanyat pel seu gos pigall en Kabul. I després del consell d'una de les entitats col·laboradores, ens anem a l'any 2017 per recordar la tertúlia gravada al pati de l'IEI, grups homogenis i grups heterogenis. Tema important que vam compartir amb Laura Vignola, Esther Jiménez, Àngel Molpeceres i Toni Vidal. Som-hi? Domingo Francisco García González, benvingut. Gràcies. Gràcies per vindre. I per vindre també acompanyat. Sí, gràcies. Perquè ve acompanyat del Kabul, que s'està aquí, és un solet. Sí, gràcies a vosaltres per aquest programa. Sí, el Domingo és el director de la ONCE a Lleida. Bueno, en realitat, a Lleida quant temps fa que està? Pues fa dos anys i quatre mesos, exactament, el que va d'aquest any. Parlo un català perfecte. Bueno, havia estat una temporada també a Barcelona, no? Sí, ja portava uns anys a Barcelona. El meu origen és castellà, no leonès. Però el Domingo és de Lleó. És de Lleó, sí. De Lleó, que a mi m'agradaria. Lleó, Lleida, s'assemblen, no s'assemblen? Sí, jo quan he arribat a Lleida trobo moltes semblances. És la mateixa estructura, són ciutats d'una petita població on tothom més o menys es coneix. Quan voltes pel carrer sempre trobes algú de conegut. Sempre té també una estructura més agrícola, que és la qual també s'assembla, i moltes més similituds. La noblesa de la gent també s'assembla, perquè les ciutats petites hi ha més comunicació directa i interpersonal, i estaria dient moltes més semblances. Molt bé. No, però ara parlem de la seva ceguesa, per començar. És congènita, és adquirida? La meva ceguesa és adquirida, és una malaltia de degeneració retiniana, una mena de retinosis pigmentària que va reduint el camp visual fins que arribes a un punt que no hi veus pràcticament gens. Sí. Ara en quin moment està? Estic en el moment de luminositat, però encara... Veu llum? Sí, veig la llum i aprecio les belleses de les persones. Sí, senyor. Aquesta bellesa que no tothom l'aprecia. Sí. Sí, senyor. La seva adaptació per la pèrdua de visió li va resultar complicada? Ho dic perquè, clar, el ser a partir dels 20 i pico anys, no? Sí, li va passar? Sí, 20 i pico d'anys. Doncs clar, aquesta adaptació li va resultar difícil? Va ser complicat? Bueno, jo la valoració que faig avui no seria la mateixa que en aquell moment podria fer. Si dic ara, després de 20 i escaig d'anys, diria no m'ha costat gaire. He estat bé, he rebut el suport de la ONCE, que ha sigut meravellós, tot i que en un principi et costa acceptar, l'etiqueta s'amplia més de sec a l'estar dins de la ONCE, però una vegada dins tot és ajudes i tot és una mena de millora de benestar. En algun moment va passar algun tipus de depressió o algun... No ha arribat a depressió, però sí que he tingut molta baixada dels estats d'ànim. Va tindre que renunciar amb... Al segon any d'estar a l'ONCE o així, però no ha sigut ni patològic, ni causa de baixa laboral, ni de res. Només d'un baix estat d'ànim, de no tenir ganes de fer algunes de les activitats. Clar, clar. Ha tingut que renunciar amb alguna cosa en concret a partir? Jo crec que la valoració ara de fer una renúncia i que sí que em va costar d'acceptar és el no conduir, el no poder conduir, la que més. La resta és que als altres llocs, d'una manera, amb un esforç diari, amb una quotidianitat i un entrenament i una rehabilitació, arribes a qualsevol punt. Clar. Abans deia això, que abans d'entrar a la ONCE, potser estava com una mica... que es trobava menys tingut, potser? Bueno, no veia la llum del camí. Tenia molta més visió, però trobava un camí, el camí de la vida que jo se'm presentava per davant, era molt fosc.
No hi sabia on aniria, com podria continuar, què faria. Tenia molt desconeixement, molta manca d'informació de lo que és la ceguesa i de com pot adaptar-se un o com pot viure. Tot i que vostè comença uns estudis de psicologia, eh? Sí, era la meva il·lusió, que tancat per la manca de visió no havia pogut fer, i després començo a veure, demano treball en la ONCE, començo amb la venda del cupó i lo compagino a la tarda o a la nit amb els estudis a la Universitat Autònoma de Barcelona. I aquests estudis, o sigui, estudiar psicologia és per voler fer un servei a la gent o és perquè en realitat a vostè li agradava? Sempre tenia aquesta intriga del comportament de les persones. Quan arriba una discapacitat encara s'aguditza molt més tenir aquest coneixement. Clar, i ara vostè, a l'estar de director de la ONCE, intueixo jo que rep moltes visites de molta gent que està angoixada, de molta gent que passa moments, perquè m'imagino que la primera visita la fan amb vostès, gent angoixada, gent primerenca. Què els diu a aquestes persones? Bueno, hi ha de tot. No tothom té aquest sentiment de pèrdua, depèn de molts factors familiars, socials, de l'entorn, de la informació que rep. Que es diu que la vida és més fàcil de la que en aquell moment hi pensen. Clar, vostè... Que la vida és normalitzada per tots, que tots tenim mancances i tots tenim virtuts. Optimista, positiu, una persona que aquesta força interior que vostè té és innata? Un gran component sempre és innat, sempre és biològic, i també, clar, les experiències de la vida també et donen aquest reforç quotidià, et dona per aquest positivisme sigui cada dia més gran. I que fa de tot, perquè vostè planxa, vostè renta, fa de tot. Jo he fet, depenent de la necessitat de cada moment, he fet de totes les habilitats quotidianes de la vida diària, igual a casa que també a la feina. Fins i tot ha tenyit alguna peça, perquè li va passar una anècdota amb la rentadora. Sí. Què li va passar? Va ser al començament que vaig tenir un equívoc i vaig posar a la rentadora, vivia tot sol, i a la rentadora li vaig posar, en vez del detergent, aguaplàs. Bé. I l'aguaplàs va quedar un anorax que no, pues era blau marí, i es va quedar blanquecina. I vaig a prendre un cafè el dia següent al bar, que sortia de casa, i diu, on t'has apropat, que t'ets tot blanc? I pujaven, i per més que sacudien el braç, i això no es treia. I després vaig descobrir que, com que tenia la mateixa forma, igual, el paquet no lo tenia etiquetat en brall, que seria lo correcte, o d'un distintiu, doncs mira, tot això que es fa de prisa, de vegades, no sé. Sí, una anècdota, com la de la paperera, que vostè em va dir que és l'anècdota diària aquesta, no? L'anècdota diària que tenim molts de les persones cegues és xoquem amb una paperera i li decimos, perdoni, disculpi. Xoquen amb el bastó. O amb el braç, també pot ser. Arrossegues, segons passes, no amb el bastó, sinó perquè amb el bastó normalment la gent ja s'aparta. És un símbol d'ajuda. Un símbol que a moltes persones que comencen a estar a la ONCE no els fa massa gràcia. Són una mica reacis en un principi, no? El bastó blanc. Clar, és el segon etiquetatge de que una persona pensa que és més cega per portar el bastó blanc. Pot estar a la ONCE, ja menys... 50-50, no? Farem. Però ja quan portes el bastó blanc, diu, ai, què t'ha passat? No, no m'ha passat res. Abans em xocava i ara porto bastó blanc. Clar que sí. Per no xocar-me. I per creuar un carrer o perquè la gent m'identifiqui i estigui cada dia més protegit. Doncs amb aquesta persona que s'aïlla una miqueta, no? Que està una mica desencisada, quin missatge, des d'aquí li faria arribar a vostè? Aquesta persona que s'aïlli, que trate de viure... Clar, això normalment passa quan la ceguesa és
és adquirida. Quan és congènita no hi passa això amb freqüència. Aquesta persona jo li diria que intentés fer la seva vida normalitzada tant com ho feia quan tenia un resta de visió major o quan tenia la visió perfectament. Som solidària la gent? Sí, majoritàriament la gent és molt solidària. Quan tu t'identifiquen i saben el que et passa, t'ajuden. Sempre la gran majoria és d'ajudar-te. Inseparable vostè amb el Kabul? Sí, ja portem un vincle afectiu molt gros. Sí. I sentiré la seva pèrdua, si és la d'ell abans que la meva, que per llei de vida ho serà. Té que ser, sí. Doncs moltíssimes gràcies, se'ns acaba el temps i ja ho veu, ens quedem amb moltes coses pendents que m'agradaria que pogués vindre un altre dia per aprofundir més en d'altres circumstàncies. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui al programa Igual. Tot depèn de vosaltres i jo sí que m'agradaria donar un missatge, ja que treballeu i teniu bolsa de treball, és que quan l'empresari, la persona que faci un contracte i li arribi una persona discapacitada, no mire primer el punt de la discapacitat, sinó que mire la capacitat que té per desenvolupar aquest lloc de treball. Amb aquest missatge ens quedem i des d'aquest programa aquesta és la veu que volem donar. Gràcies. Fins un altre. Domingo. Des de l'Institut i l'Oftalmologia de Lleida us aconsellem l'ús d'ulleres solars homologades quan accedim a la muntanya, perquè us recordem que la radiació augmenta un 10% cada 1.000 metres d'altitud. Grups homogenis, grups heterogenis, hem de triar o quin hem de triar? Tots aquests dubtes ho parlem amb la tertúlia d'avui, en la que ens acompanya en primer lloc Laura Vignola. Hola, Laura. Ella ja tertuliana, que ja s'ha acomodat aquí amb nosaltres i sempre ens explica les seves experiències vitals. Moltíssimes gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres, és un plaer sempre. Ens acompanya també l'Esther Jiménez, bueno, tots els tertulians d'avui ja són repetidors, eh? Mm-hmm. Esther Jiménez, psicòloga i psicoanalista de la Fundació Renal Jaume Arnau. Exacte. Moltíssimes gràcies per vindre. Àngels Molpeceres, una wagneriana de pro. Sí, senyora, de pro. Gràcies per vindre. I Toni Piñero, voluntari de l'Associació Salut Mental Ponent. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, mi pare. Per avui voler participar amb aquesta tertúlia, que sembla estrany o no, però no se'n parla massa de lo que són els grups homogenis i heterogenis. Jo dic que la composició d'un equip, incloent la barreja de cultures i personalitats, pot facilitar o pot debilitar la seva producció a l'hora de la feina, o a l'hora de l'escola, o a l'hora d'interactuar. No sabem si beneficia, si perjudica, si depèn de les circumstàncies, i això és el que amb vosaltres esbrinarem, perquè tots teniu vivències vitals, i com no, la psicòloga aquí també ens assessorarà una mica. Entenent com el grup homogeni, pues el grup de persones molt semblants entre si, que tenen unes mateixes característiques, i el grup heterogeni a l'inrevés, vosaltres què penseu que és millor? Concentrar, per exemple, a nivell de feina, concentrar les persones en grups heterogenis o en grups homogenis? Jo no treballo, però penso que és millor barrejat. Aprens molt més, tant en cultura i en vivències. Sí, jo penso que els grups homogenis, ja des d'un bon primer moment, és un tipus de fal·làcia. És a dir, és algo que en realitat no és veritable. Quan s'intenta homogenitzar, sobretot lo humà, és un forçament. És a dir, aquí, justament en aquesta tertúlia, és un grup super heterogeni, no? I si ja ha sortit aquesta inèrcia, deu ser per algo. Però, per exemple, jo dic a l'hora de la feina, perquè pot ser, tots tenen les seves avantatges i els seus inconvenients. Llavors, pot ser
aviam, jo aquí fico un símil que són les formiguetes, que fan tota la feina en equip, és un grup homogeni, i fan tota la feina en equip, treballen totes juntes, està tot molt unificat. Què passa? Si a lo millor a la feina posem grups heterogenis, i això ho dic per llançar-ho, no necessàriament jo penso això, però pot ser que a lo millor la feina amb grups heterogenis costi més el posar-se d'acord, hi hagi possibilitats de que hi hagi enfrontaments. Doncs penso veritablement que pot succeir més en un grup homogeni que no en un heterogeni, perquè encara que les... Jo crec que les formigues el que tenen en comú és l'objectiu, però no les seves funcions. Les seves funcions són molt diverses i això és el que ajuda a que funcioni també. Cadascú té el seu lloc. Dins del món de la música? Doncs jo, mira, també... Sí, és el que he pensat jo. Com que jo, tu saps que la meva visió, bueno, la meva creuada, que li dic jo, és que la gent estimi la música clàssica. Per tant, jo m'estimo més que hi hagi homogeni, o sigui, heterogeneïtat, gent diferent, perquè clar, jo igual parlo amb nens, parlo amb gent de geriàtrics, parlo amb joves, parlo amb mestresses de casa, doncs, i la meva cosa és donar-los a conèixer i a estimar la música. Jo em sembla que val més que siguin persones diferents, perquè així jo els puc explicar realment el que jo sento, i em sembla que ha de ser més, per la meva manera de veure, més productiu així, per poder jo explicar-los el que jo sento, i claro, si tothom pensem igual, i tot, vull dir, no em cal, em sembla que no em cal, la meva creuada ja estaria feta perquè tothom pensaria igual. En canvi, així tinc sempre una lluita de dir, pues ara vaig a parlar amb aquest, un grup de gent gran o un grup de gent jove, i tenen la seva idea, i llavors la meva, o sigui, la meva manera de parlar o la meva passió els fa canviar d'idea, i bueno, això és el que penso jo que és més real. En aquest sentit estic d'acord amb ella, de que també considero que és més real la part més barrejada. En qüestió de l'escola, en qüestió dels col·legis, clar, s'ha parlat de tota mena de teories, perquè totes poden ser efectives o totes no. Bueno, jo tinc l'experiència de treballar en una aula amb 20-25 persones, i el tema dels grups homogènes o heterogènes és bastant important per poder fer una classificació. Vull dir que, per exemple, en una classe de 20 persones o 25, pues, sempre hi ha diferents caràcters, personalitats, ritmes d'aprenentatge, uns van més a pressa, els altres van més lent. Llavors, des del punt de vista educatiu, s'intenta, per exemple, en grups homogènies, en una classe, pues, si hi ha, per exemple, gent en TDAH o en autismes o gent que té problemes de ritme d'aprenentatge, se fan com grups. Llavors, si en l'escola hi ha professora suficient per dir, pues, el grup A és el grup de, així entre cometes dir-ho, és el grup de gestos, no? És que puc tindre un ritme. El grup B és el que no atansa tant la feina, i el grup Z, que és aquest que anomenem els educadors, és el grup que va més enrederit, no? Però el... Això no pot ajudar a estigmatitzar una mica? Ho obro tots, Sí. No, però t'explico jo. La intenció, l'objectiu és, per exemple, si jo tinc que donar una classe de matemàtiques, una classe de català, per exemple, aquestes dues assignatures, pues, sempre costen més, no? Llavors, pues, l'objectiu de poder posar 10 crios a una aula, 10 crios a una altra, i 5, 10, els que siguin, a una altra aula, és simplement que puguen arribar al mateix objectiu. Que puguen arribar a... Donar-li un ritme. Evidentment, en la classe del Z hi ha un educador especial que ha estudiat educació especial, no? Llavors, pues, donar aquest ritme. Igual poden hi haure problemes en grups homogenis o heterogenis, però, bueno, des del punt de vista educatiu se fa un poc així, si es pot.
Jo considero, perdoneu que això, però considero que amb el que faig jo, el que dic jo, perquè a vegades diuen, bueno, voldríem que ens donessis una conferència. I clar, penso jo, bueno, pues, ara parlaré de Wagner, no? Però bueno, no, doncs sempre de Wagner, o fulanito, o tal o qual. I em diuen, no, escolta, sisplau, fes una coseta molt més assequible, perquè clar, aquí tenim grups que hi ha persona que sí, doncs si parles de Wagner ho entendran, però hi ha persones que potser és una cosa més o sigui, que és més planera. Més planera. Per tant, doncs, clar, amb això també t'has d'anar adaptant, per això dic jo que és una cosa que busques la varietat, perquè doncs, llavors m'hi diuen, has de fer una coseta més planera, doncs jo ja busco una coseta molt, que sigui una música molt assequible, que tothom l'hagi sentit, que li soni, quan m'hi diuen, no, és que el que nosaltres volem és una cosa especialitzada, doncs llavors doncs, parlem d'un compositor, sigui el que sigui, però ja per gent especialitzada. Però la meva manera, com que he dit, és d'atensar la música a tothom, doncs m'interessa més que hi hagi diferents... Jo crec que depèn de l'objectiu que es tingui, no? I a l'escola es pot veure bastant bé. És a dir, quin és l'objectiu de l'escola o de l'educació? Que treguin bones notes i que en primària se sàpiguin de memòria certes capitals o hagin après més ràpidament a fer una equació o que tinguin un saber fer? És a dir, no és el mateix posar les coses mastegades que pot ser trobar-te en una mateixa classe una diversitat de funcionaments de que provoquen que els mateixos alumnes a vegades ajudin al professor. O, per exemple, tècniques que es fan durant mesos, durant algunes escoles, no? Que diuen, doncs aquest trimestre us sentarem amb taules de quatre i farem grups, i un és el secretari, l'altre és el vocal, l'altre... Jo crec que això, al meu parer, és molt més enriquidor i pot ser molt més funcional que no una línia més conservadora, on s'intenti separar i categoritzar els nens. Bueno, yo creo que conduint un poc el tema de que parlava, en el tema de l'educació és molt més profitós fer aquest tipus d'estratègies, d'aprenentatge, ficar-los en taules o ficar-los en grups de dos, tres, per a que no siga el professor. El professor té la funció, evidentment, de transmetre coneixements. El saber fer, el saber els instruments que es planteja per a donar a ells, per a que puguin fer el dia a dia normal, i és una cosa que és més transversal. Sí que és veritat que moltes vegades els professors som com, per part dels pares, tenim que fer funcions de pares, no? Llavors no és la nostra responsabilitat, vull dir que tu tens que donar una classe de català, de matemàtiques, d'anglès, del que sigui. Llavors tens 20, 25 persones, les que sigui. Llavors pues, tu intentes fer-ho de la millor forma possible, sale en castellano. Llavors pues, sí, aquests mitjans que avui en dia venen de teories psicològiques de constructivisme, com David Ausubel, que ja deia que bueno, fomentem un poc allò, no? que siga el protagonista, que no siga el professor, que siga l'alumne, el que siga el protagonista de l'aprenentatge. Com? Pues, d'aquesta manera. No? Però ja dic, posant aquests grups, sí que a nivell del que deies tu, si el resultat ha de ser a nivell d'estudis i de coneixement, doncs sí, els grups aniran amb un mateix ritme. El que passa que, contràriament, penso jo, que potser el grup Z, i si pertanys al grup Z, els del grup A diran o menyspreuaran a les persones del grup Z. No, però saps el que passa? Jo penso que, a veure, no hi ha un poc més remei, perquè el del grup Z estan al grup Z perquè tenen deficiències o algun tipus de trastorn. El del grup A, pues, tenen una metodologia o tenen un plantejament, pues, són més o menys són tots homogenis. Llavors, clar, si jo per explicar un tema tinc que estar dues hores, l'atenció és més personalitzada al grup Z. És cada un, per exemple, a veure com estàs, ho entens, tal. Tens que estar molt més fixat en l'infant que no
que no explica en la classe, evidentment. Sí que vull dir que és un plantejament que se fa molta gent i diu, clar, l'estàs discriminant. No l'estic discriminant, l'estic donant la possibilitat de tenir una persona davant que és professional, que és professional d'educació especial, que ell el pot tractar d'una manera que se sentiga realitzat, se sentiga ple el crio, i us puc que, evidentment, el ritme d'aprenentatge no és el mateix. Sí. A mi també em passa una mica a vegades amb l'aigua, així, que intenta fer-ho bé, però clar, a no veure bé, però no me surt bé. I la professora ja ho sap i te va guiant. I jo me fico que en tipus de gent no m'importa. I m'entenen bastant bé. Bueno, vas amb un grup a lo millor que van més a poc i ja està. No, normal, van normal, però la profe com ho sap, pues, bueno, pues, si en començo amb pelle més tard no passa res. Però ja sap que ho nota i m'ho va explicant si m'equivoco. I també si pren ells i prens tu, tots poden aprendre. I amb el teatre també m'ha passat el mateix. I bueno, a vegades pues, necessito més temps, però al final la gent aprèn. I se també diu, ostres, no pensàvem pues, que si tens una dificultat puguis fer coses com una altra. No, amb el teatre, la inclusió que ha fet el Jaume Belló, és una passada. Amb el teatre és increïble. Aquí sí que ha fet grups heterogènies i creant obres meravelloses. I més que no sembla ni que tinguis problemes. Ell no li fa res, que molts professors no ni acceptar-te ni t'escolten. Sí, jo crec que el hàndicap amb el que ens trobem, en general, crec que són el tema dels recursos. És a dir, la falta de recursos és el que impossibilita que potser es pugui fer un grup heterogeni i que pugui funcionar. No? Sí, totalment d'acord. Aquest plantejament que fas, aquesta perspectiva d'entendre la manera d'ensenyar, és genial. Però d'altra banda, o sigui, si també agafem una altra perspectiva, podem pensar, ostres, és que recordo que quan al batxillerat érem A, B i C, jo vaig pensar, i estic al B, aquest quin és? La meva inèrcia va ser pensar, que estic al dels gestos o als dels no gestos? Vaig fer aquesta pregunta i per sort després vaig veure que et classificaven pels tipus de batxillerat i vaig dir, uf, menys mal. I igual, per exemple, a la primària doncs, teníem A, B o C i el A i B no es classificava per nivell d'intel·ligència en el règim. Simplement A i B i C era el grup de català. Pues, es classificaven d'aquesta manera en primària. Jo vaig permès el luxe de portar-vos una carta, perquè és un treball que va fer la Cristina Cárdenas. La Cristina Cárdenas és la filla d'un magistrat dels tribunals d'aquí Lleida, el Fermín Cárdenas, que és una persona que va néixer afectat de poliovirus i a causa d'aquesta malaltia, bueno, que és com a paràlisi infantil, des de petitet va tindre que anar amb pròtesi i li falten parts de... no té totes les cames complertes, no? I me la va fer arribar ell em va fer arribar aquesta carta de la seva filla, que és un treball que ella va fer, i parlava sobre la heterogeneïtat a l'aula, dient que era positiva. I ella, per explicar aquest treball, va posar l'exemple del seu pare. I el seu pare, no us llegiré tota la carta, però és simplement que el seu pare, amb totes les seves mancances físiques, ell inclús va jugar a futbol i va jugar a tot el que va poder, i ell entén perfectament que no és el mateix un poble que una ciutat, que les possibilitats no són les mateixes. Ell va tindre la sort d'estar a Lillo, que és un poble de Toledo, i llavors, i només vull llegir-vos el final perquè és molt important. Diu que ell creu que la infància que ha tingut ha estat feliç. Ella ha viscut amb grups heterogenis totalment, perquè llavors tampoc no hi havia ni professors especialitzats. Llavors és que simplement el tenien que posar amb tots perquè no hi havia cap més remei. Saps? I llavors ell creu que la infància tan feliç no hagués estat si en comptes d'un entorn rural s'hagués trobat en una ciutat o en un lloc on els nens no poguessin sortir a jugar al carrer. Això és evident. Val? Ell defensa la inclusió a l'escola, la heterogeneïtat dels grups, la no segregació d'un infant per la seva minusvalidesa, és a dir, per allò que li falta i no per allò que té o que pot oferir.
o defensa per als nens que pateixen hàndicaps físics i que no veuen afectades les seves capacitats intel·lectuals. Una discapacitat física ha de ser tractada prenent també en consideració altres factors. Pots tindre una discapacitat física, però mentalment no està afectada. Aquesta integració, el fet de tractar la seva minusvalidesa amb total naturalitat amb el seu entorn, perquè això va ajudar que els companys també ho veiessin com una cosa molt natural en aquella època, doncs li va permetre forjar una personalitat forta i buida de complexes amb uns objectius a la vida que a poc ha anat assolint. Ell va arribar a ser magistrat del Tribunal dels Jutjats d'aquí Lleida, i un salut amb ell perquè no ha pogut vindre avui, però si no hagués estat aquí, com que no ha pogut estar, doncs jo he volgut fer... Jo sobre això volia comentar, que em sembla que ja t'ho vaig dir, que tinc una neboda que va néixer amb paràlisi cerebral, però que és una persona que és activíssima, o sigui, ella va amb la seva cadira de rodes, però ella dona conferències, ella té una ment molt, en aquest sentit, me parlo una mica d'allò, però una ment molt clara, molt d'això, vull dir que és una persona que a pesar de la minusvalia pues, ha sortit de davant i que és una noia meravellosa, i que ens dona una lliçó a tots, en aquest sentit, dient ara això de què dius tu d'aquesta noia. Jo el que també... No dius. A mi la coral també m'ha ajudat molt, perquè prendre cançons per l'ordinador no és gens de fàcil, i al profe no li feia gràcia, i ara està encantada. I és... No sé, maneres de que tu mateix et tires endavant, dones exemples als que no tenen res. Recordo una companya que és educadora social que un dia sortint amb una classe de la universitat em va dir com enlluernada, no?, pel que li acabaven de plantejar. Una professora li va dir que si en el món no hi haguessin barreres arquitectòniques que impossibilitessin el pas a les persones que van en cadira de rodes, no existiria aquesta minusvalia. No es faria efectiva. Clar. Hi ha algun avantatge als grups homogenis? Perquè clar, tot té les seves avantatges, sí, i els seus inconvenients. I avantatges, sí, també hi ha. Jo crec, bueno, sí, amb lo de l'aprenentatge, sí, que segueixen un mateix ritme i no perden el ritme i això, sí. Jo crec que per un primer enganxe és molt positiu, no? És a dir, perquè t'identifiques amb aquella persona, dius, veus en tu algo de l'altre i te venen ganes d'apropar-t'hi, però a l'hora de després fer un treball més elaborat sí que és necessari i important buscar la diferència. I de cara a la feina, doncs, inclús pot ajudar, diguéssim, totalment, a fer, sí, clar, quan és un grup heterogeni, ajuda, quan és, per exemple, en cadena, doncs ajuda a que tot funcioni, quan és un grup heterogeni. Sí, el que ara es diu multidisciplinar. Es fan els equips. No, només volia dir això, que bueno, jo considero que la seva feina és molt més d'això, de molta més responsabilitat que la meva. Vull dir que a mi... Aquí les opinions de tothom valen igual. Vale. No, però que em refereixo que no, jo poso a mi m'és igual... Sí. No, que m'és igual... Vull dir, el que dic, que a mi si em diuen, pues, fes una cosa més fluixeta, la faig, fes una cosa més preparada. Que tu t'adaptes als grups homogenis i als heterogenis. Ah, això mateix. Vien a dir sí, perquè vull dir, aquests senyors són professors, tenen una d'allò, jo com que diguem, vaig per lliure, per dir-ho així, doncs, però què dius tu? M'és igual, però que tot i això estic amb la idea de el que hem dit, que hi ha d'haver diversitat. És el que penso jo, a pesar de que dic, no tinc tanta responsabilitat com tenen ells, me sembla a mi. Missatge, si es pot treure un missatge conclusió de si hem de triar homogenis o heterogenis als grups. Laura. Home, la base és homogènia, però després en grups és molt millor. Aprens el doble i saber-te acceptar i saber entendre. Sí, jo crec que està en la diferència on podem enriquir-nos. Sí. Doncs això, adaptar-se al moment, o d'una manera o d'una altra. Clar, és que depèn de les circumstàncies. És que és això el que dic. Bueno, jo com... No hem d'exigir triar. No, clar, també posar, segons quina posició, també pot ser una posició molt homogènia, de dir, tots pensant així, només grups heterogènics, això també és un funcionament homogeni. Jo penso que no hi ha un grup homogeni perfecte ni un grup heterogeni perfecte en tots els àmbits de, ja no parlant d'educació, sinó en ciència o el que sigui. Vull dir que saber
saber elaborar-ho, bueno, en educació pues, d'una determinada manera, en la música en una altra, no? Però és saber fer-ho en ganes, motivació, per a que el resultat siga positiu. Vull dir, a veure, jo penso que tan homogenis com heterogenis depèn molt. Però bueno, si em tinguera que quedar en un dels dos, pues, jo faria una mescla. Sí, total, que al final sí. Jo faria una mescla. Hi ha d'haver tota mena de grups. Sí, perquè clar, perquè jo no sé, jo realment tinc els meus coneixements, aquesta senyora tindrà els seus, que suposo que seran molt més que els meus, no, però que vull dir que amb el conjunt aprenem, i amb el conjunt, evidentment, quatre persones pensen més que una, i que, bueno, com comentava tu abans, que és bonic trobar-te un grup heterogeni perquè realment aprens un poc, aprens un poc de lo que diu un, de lo que... I n'hi ha que saber pues, fer escoltar. Però... Uns als altres ens enriquim. I tant. Està claríssim. Tant. Moltíssimes gràcies per assistir a aquesta tertúlia i per ajudar-me a tirar-ho endavant. Moltíssimes gràcies. Cal recordar, molt important, el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.